Hola! En el vídeo d'avui aprendrem a fer davant volta. Veureu que la volta en el bolero és una cosa que se fa servir moltíssim i que d'entrada pot parèixer que és complicat, pels braços, per si com hem de voltar i mantenir l'equilibri, però ja veureu que és molt senzill, sí? I per no aprendre la volta tota sola, m'apareix interessant que l'aprengueu fent directament davant volta. Ja sabeu davant darrere, si no, aneu a cercar el vídeo davant darrere, perquè ara el que farem és combinar un davant amb una volta, d'acord? Seria així. Primer ho fem amb els peus. 1, 2 i 3 i volta. 1, 2 i 3. Repetim. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. Fixeu-vos que amb la primera cama de mitja volta, amb l'altra que has de voltar i que ets de davant, i acabam amb i 3. D'acord? Ara ho farem amb braços, que aparentment és una cosa molt complicada, però us asseguro que no ho és. Ara veureu com. Fem més davant, com l'altre dia. 2 i 3. I ara, si la cama dreta va cap enrere, el braç dret va cap a dalt. I quan se mou el peu esquerre, el braç esquerre va cap a dalt. I després ja acabam i no movem. I 3. D'acord? Imagineu-vos d'alguna manera com si fos una titella i que teniu uns fils i el braç que va cap enrere mou la cama cap a la dreta i després l'altre, quan puja cap a dalt, la mou, sí? I 3. Anem a veure com quedaria tot seguit. 1, 2 i 3. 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 Anem a veure com queda això en música, d'acord? No us preocupeu si no us surt a la primera, d'acord? Jo aquí ho faig combinat i intento reduir perquè el vídeo si no us quedaria massa llarg. Intenteu fer-ho totes les vegades que sigui necessari i ja veureu com ben aviat li agafareu el fil. Primer vos assegureu que els peus vos surtin bé, després confirmeu els braços i ja veureu com és davant volta. És un punt que a més se fa servir al llarg del bolero en diverses vegades com ja us explicarem, d'acord? Vinga, ens veiem en el pròxim vídeo.